De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Comencem puntuals el test de magazine a Telesafor. Comencem la setmana. Esperem que estiguin ahí acompanyant-nos. Com cada dia, ja saben, els acompanyem a les 14 hores en la televisió de Gandia i la comarca i també es poden seguir a través de la web telesafor.com. Avui tenim dos assumptes. Anem a parlar de novetats pel que fa al col·lectiu de les Falles de Gandia. Però abans ho parlarem amb el president de Falles de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, però abans volem donar pas a la nostra companya Marina Vallès perquè entrevista a l'alcalde d'Oliva, David González, per a conèixer les primeres reaccions després que el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana anul·lara el patibel, ja saben, esa normativa que regula els usos de la costa. Recordem que Oliva va ser una de les localitats més combatives contra el que estava previst en aquest patibel. D'això i de més assumptes d'actualitat parla amb l'alcalde d'Oliva, David González, la nostra companya Marina Vallès. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha declarat nul el Pla d'Acció Territorial de la Infraestructura Verda del Litoral de la Comunitat Valenciana, més conegut com el Patibel, una normativa que va aprovar el Consell en maig de l'any 2018. Doncs en el cas del litoral de la Safor, com recordaran, un dels ajuntaments més beligerants que va lluitar més per aquesta normativa va ser l'Ajuntament d'Oliva, que es va oposar amb rotunditat no tant per l'esperit de la normativa, sinó perquè considerava que no es tenia en compte la singularitat del litoral oliver. De fet, l'Ajuntament d'Oliva va presentar un contenciós administratiu contra aquesta nova llei. Saludem a l'alcalde d'Oliva, David González. Com està? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, alcalde, com ha rebut la notícia d'esta sentència sobre la qual el Consell evidentment ja ha dit que recurrirà? Bé, l'hem rebuda amb poca sorpresa perquè nosaltres consideràvem que efectivament, i per això ho vam recurrir, el patibel era manifestament millorable. Com molt bé has dit, des de l'Ajuntament d'Oliva mai hem posat en dubte, ni jo com a alcalde, l'esperit d'aquesta norma, és a dir, el litoral s'ha de protegir després d'anys de destrucció massiva, de molt poc de respecte al nostre litoral, però pensem que això s'ha de fer bé. Com bé has dit, nosaltres en el seu dia, i continuem considerant que el patibel no recull la singularitat d'Oliva, en el seu dia vam presentar al·legacions, però com no van ser estimades favorablement, no van tindre altra opció que recurrir als tribunals. Bueno, què va passar a partir d'ara? Què preveu que va passar? Perquè vostès van presentar un recurs, però n'hi ha molts més presentat, també per part de particulars. Què pot passar, alcalde? Bé, en aquests moments el patibel continua en vigor, donat que la Generalitat, suposo que assessorada pels informes de l'Advocacia de la Generalitat, ha anunciat que recorrerà en cassació. Per tant, en aquests moments hem d'esperar. El nostre recurs tampoc s'ha resolt encara, com tants altres, i en aquests moments hem d'esperar. Nosaltres insistim que considerem que el patibel és perjudicial per als interessos de la nostra ciutat. Considerem que han d'haver mecanismes de compensació a aquelles parcel·les i a aquells propietaris que han respectat precisament aquest ordenament urbanístic i no han construït i, per tant, no pot recaure sobre les seues esquenes tota la protecció. És a dir, és important protegir, és important posar en valor mediambiental i turístic aquestes finestres al mar, però és important també compensar els propietaris que, efectivament, després d'anys de no incomplir l'ordenament urbanístic, tenen aquestes parcel·les i aquestes finestres al mar. A banda d'això, Oliva té el 80% de les platges naturals i, per tant, la catalogació de platges que comporta el patibel impedeix el desenvolupament d'esports nàutics i això té una repercussió turística clara, negativa, sobre el nostre municipi i, per tant, considerem també que això és manifestament millorable i moltes altres qüestions que en el seu dia
posar sobre la mesa. Això continua igual fins que no se resolga aquest recurs de cassació o els altres recursos, però en qualsevol cas, bueno, pues esta sentència va en la línia del que ja va recórrer l'Ajuntament d'Oliva en el seu dia. Per tant, com vostè diu, de moment la llei continua en vigor i donades les circumstàncies i tal com va la justícia, no s'espera que a lo millor de cara a aquest estiu, sobretot estic referint-me al tema dels esports nàutics que tant ha afectat a Oliva, que això puga modificar-se almenys per aquest estiu. Estem treballant amb la conselleria, en concret amb la Direcció General de Costes, també estem treballant amb Turisme de la Generalitat, també la mateixa jefatura de costes de l'Estat en la Comunitat Valenciana, per a dintre del patibel i sense transgredir la norma, pues, flexibilitzar un poc més les possibilitats perquè, insistís, el fet de tindre el 80% de les platges naturals no pot ser una càrrega, és a dir, Oliva té el 55% aproximadament de totes les dunes de la Safor natural i, per tant, nosaltres que el que volem són vies alternatives per a fer compatible l'ús en estiu de les platges amb aquest caràcter natural que volem conservar indiscutiblement. Per tant, estem treballant amb tots els organismes implicats per a intentar flexibilitzar al màxim l'aplicació del patibel i d'aquest catàleg de platges i poder així donar una eixida a aquesta demanda real que tenim en època estiva. Alcalde, aprofite que el tenim així en Telesafor per preguntar-li per altres aspectes d'actualitat. Evidentment, no pude deixar de preguntar-li per la qüestió sanitària. Oliva ha patit i molt aquestes darreres setmanes, amb dades molt elevades sobre la incidència de la Covid a la ciutat. Com estan a hores d'ara? Bé, la veritat és que en aquests moments estem en una tendència clarament a la baixa. Hem de tindre en compte que Oliva va ser un dels primers municipis en ser perimetrats, concretament a partir del 6 de gener. Sabem que aquestes mesures comencen a tindre un efecte aproximadament a les 3 setmanes i, efectivament, des de fa aproximadament 2 setmanes estem en una tendència molt a la baixa, hem disminuït moltíssim l'índex d'incidència acumulada, ha disminuït molt també aquesta transmissió i aquests contagis, però hem de tindre en compte on estem. Hem de tindre en compte que estem en l'àrea de salut de Gandia, que l'hospital comarcal encara està saturat, que la UCI està saturada, que continua morint gent i, per tant, és molt important que ens alegrem. Les mesures han funcionat, s'ha fet un sacrifici molt gran, sobretot per sectors com l'hostaleria, autònoms, comerciants, però és important també que no pequem d'excés de confiança, perquè aquest excés de confiança és el que ens va portar a Nadal a aquesta situació i és el que podria tornar a ser fatídic. Per tant, ho acollim en alegria, ho acollim en satisfacció, però també moltíssima prudència perquè això encara no ha acabat. Alcalde, ho dia vostè ara mateix, aquestes medides restrictives han afectat i molt, bueno, a la ciutadania en general, però a l'economia en particular i la d'alguns sectors. S'ha posat en marxa el Pla Resistir per part de la Generalitat amb l'ajuda de la Diputació i dels Ajuntaments. En el cas d'Oliva, està en marxa ja aquest procés per a poder demanar les ajudes del Pla Resistir? Bé, en breu, la meva intenció és, en aquests moments, fa poc estava parlant amb el mateix regidor de Turisme, la regidora de Comerç i els departaments implicats, intervenció, promoció econòmica, i en aquests moments disposa a convocar una junta de govern per allí, en la junta de govern, on hi ha membres de govern, membres de l'oposició, que puguin aprovar-se aquestes bases i llançar-les immediatament perquè la gent pugui allà presentar les seues sol·licituds, els regidors encarregats, el de turisme, la regidora de comerç, el regidor de cultura i la regidora de festes, estan ja treballant amb les diferents associacions implicades per tal de facilitar tota aquesta tasca de sol·licituds i esperem en breu poder ja obrir el termini de sol·licituds, fer una modificació pressupostària per tal que l'Ajuntament també aporte els seus 124.000 euros que corresponen i poder llançar immediatament el més pronte possible i de la manera més senzilla possible aquest període de sol·licituds i resoldre el més possible, perquè la veritat és que sobretot el sector de l'hostaleria està molt tocat, necessita urgentment aquestes ajudes i en paral·lel també estem treballant amb altres paquets d'ajudes a l'hostaleria, als comerciants, als autònoms, que suplementen encara més aquest Pla Resistir. Entenc que ajudes municipals en aquest cas es refereix. Sí, efectivament, ajudes del pressupost municipal, com puguin ser ajudes d'estímul al consum, com ja s'han fet en el cas dels comerciants l'any passat, però també per a l'hostaleria, i altre paquet d'ajudes que vagin destinats també a alleugerir per aquestes greus conseqüències que han patit perquè tenen els seus negocis tancats o en mínims.
Alcalde, altres qüestions. Infraestructures tan importants en el cas d'Oliva. Infraestructures de comunicació. Com estan les obres de la variant? Les obres de la variant avancen a molt bon ritme, sobretot perquè enguany, 2021, és l'any que se farà pràcticament el 70% de l'obra. Recordeu que els pressupostos generals de l'Estat de 2021 inclouen per a 2021 16 milions d'euros per a la variant. La variant tindrà un cost aproximat de 23 milions d'euros, per tant, podeu fer-se una idea de que 2021 serà l'any on més obra se faça. De fet, està previst que a mitjans de 2022 tinguem ja l'obra acabada. Segons m'indica el cap de l'Administració de Carreteres de València, les obres van complint calendari. De fet, fa dues setmanes he fet una gestió en la Direcció General d'Indústria perquè hi havia unes tramitacions necessàries per poder continuar les obres d'autoritzacions per a desviar línies elèctriques de mitja, d'alta tensió. Aquestes gestions estan fetes, la Generalitat ha respost ràpidament i bé, en el dia a dia el que procurem és entre tots ajudar a que aquest calendari vagi endavant. En aquests moments s'està procedint a la cimentació de tots els ponts i de tots els viaductes que consten d'aquesta infraestructura i la veritat és que va a un ritme certament ràpid. Bueno, li pregunto per altres qüestions derivades de la pandèmia, com és el cas de les cites festives més esperades a la ciutat d'Oliva, com són els moros i cristians. Recentment la UNDEF, al igual que les falles, van dir d'esperar al segon semestre de l'any per a decidir si es fa alguna activitat festiva o no. Què passarà amb els moros i cristians d'Oliva, que són al mes de juliol i per tant ja compten com a segon semestre de l'any? Realment no ho sabem. Estem en un moment d'incertesa tan gran que no ho sabem. Jo crec que, donat un poc la informació que ja tenim, hem d'acceptar, com en el cas de les falles no podran realitzar-se, hem d'acceptar també que la Setmana Santa tampoc tindrà massa expressió cultural de les germandats al carrer i jo crec que ja hem d'anar fent-nos la idea que la celebració de les festes de moros i cristians o del Crist, que està entre Setmana Santa i moros i cristians, no serà possible en els mateixos termes que en anys anteriors. En qualsevol cas serà d'una manera amb actes molt simbòlics i molt reduïts perquè hem de tenir en compte que no arribarem a juliol amb immunitat de ramat, és a dir, el ritme de vacunació va ràpid, esperem que vagi més ràpid, però no arribarem amb immunitat de ramat, no arribarem a un tractament específic per al Covid, per tant, tindrem que tornar a mesures no farmacològiques, com diu la consellera, com diuen els experts, i les mesures no farmacològiques són mesures, sobretot, que vagin encaminades a evitar les aglomeracions de persones. Per tant, jo crec que això va ser un condicionant que tindrem també els moros cristians. La regidora de festes, Yolanda Navarro, i el president, Òscar Prieto, estan pràcticament totes les setmanes en contacte i a mesura que tinguem novetats al respecte anirem informant, però jo crec que en això hem d'acceptar que no tindrem uns moros cristians amb actes multitudinaris. Això sí, tenim la responsabilitat entre tots de mantenir vives les nostres festes. Són importants també per a la nostra societat, per a la cohesió social i, per tant, tot allò que complisca amb les restriccions sanitàries, des de l'Ajuntament cooperarem al màxim per mantenir viva la flama. Bueno, alcalde, ja per últim, com estan els ànims en l'àmbit municipal i, sobretot, en les relacions amb els socis de govern, PSP, PSOE i vostès, Compromís? Bé, les relacions, com sempre he dit, són unes relacions professionals, tenint en compte que ens devem a l'interès general i que ens devem a la gestió municipal i a la resolució dels problemes dels nostres veïns. Per tant, és important que això no sigui notícia, és a dir, que les relacions entre els dos socis de govern no siguin notícia. Aquest és l'esforç que estem fent, és a dir, lo important no són les relacions entre socis de govern, sinó generar un clima, un ambient de treball que permeta avançar en la gestió municipal. I amb això estem procurant que la notícia no siguin aquestes relacions, sinó que al final la notícia siga que s'estan resolent els problemes dels nostres ciutadans, que són molts, i que s'està basant en la gestió municipal i en la solució de problemes estructurals que té la nostra ciutat. Per tant, en aquests moments hi ha un clima de treball que permet aquesta estabilitat i mentre així siga, continuarem treballant. Alcalde d'Oliva, David González, com sempre, moltes gràcies pel seu temps. Gràcies. Seguim nosaltres i ara anem a parlar de falles. La celebració de les falles en Gandia, la celebració en març. Sí, han escoltat bé perquè ja estem treballant en un directe que tindrà lloc el pròxim dia 16 de març. Podran seguir-nos així,
en la televisió de Gandia i Comarca, en Telesafor, i també per streaming en la web telesafor.com. Anem a començar a conèixer alguns detalls d'aquest directe que ja estem preparant tot l'equip de Telesafor per a no deixar de tindre aquesta celebració especial, podríem dir, de les falles de Gandia durant el mes de març. Però tenim més coses que contar-los i ho fem de la mà del president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Telmo, molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Bueno, gràcies a tu per estar amb nosaltres, en tot l'equip de Telesafor, que deia jo, estem preparant ese directe del 16 de març, però abans volem comentar amb tu, Telmo, esa benedicció tan especial que ha tingut lloc el passat divendres en la ciutat de Gandia, que es du a parlar de Sant Josep. Comenta'ns. Bueno, pues yo creo que com tot el món ja coneix, pues efectivament en el mes de març no tindrem falles, no tindrem els monuments al carrer, no tindrem la gent que acompanya sempre la nostra festa, no? Però bueno, d'alguna manera des de la Federació de Falles volíem que este mes quede sempre en la retina i en la mentalitat de tots de que efectivament és el mes de les falles, el mes de març és el mes de la festa fallera. I, bueno, d'alguna manera, observant totes les mesures de seguretat i totes les mesures sanitàries sense comprometre a ningú, el que hem volgut és fer una sèrie d'accions que posin en valor la festa de les falles, encara que, efectivament, no n'hi haurà falles al carrer. Però no per això hem de deixar de recordar que són una festa que és patrimoni de la humanitat i que el compromís, quan se va catalogar aquesta festa d'aquesta manera, era que se protegiria sempre, que mai cauria en l'oblit ni la tradició, ni la llengua, ni les professions artesanals. Per això, bueno, hem encetat una sèrie d'accions, ara que queda un mes pràcticament per a falles. Sí. Unes van adreçades als comerços, unes altres van adreçades a les famílies. I, bueno, esta volíem lligar-la d'alguna manera especial a un aconteixement a nivell mundial que està ahí, que tot, jo crec que tot el món és sabedor, que és que el Papa Francesc va assignar l'any 2021 com l'any de Sant Josep. Si Sant Josep és el patró de les falles, si en Gandia fem una missa en honor de Sant Josep pel matí i som, m'atreviria a dir, i perdó si m'equivoque, però crec que és així, l'única població que fa una processó a Sant Josep justament abans de cremar els monuments és Gandia. Així que em vull posar en valor la figura del patró de les falles, el que a nivell mundial és el seu any, per el Papa Francesc instaurat, i que a Gandia la tradició de celebrar la missa i la processó de Sant Josep és única en tots els pobles que celebren les falles. Aleshores, el que hem fet és un dinar de falla de Sant Josep amb el Jesuset, i com bé tu dius, el passat divendres el van beneir en la iglesia de Raval, en la iglesia de Sant Josep, al barri de Raval, i la idea d'això és, d'alguna manera visualitzar eixa querència que tenen les falles de Gandia per la figura de Sant Josep d'una manera històrica, des de fa més de 100 anys, però també lligar-lo a la solidaritat, no? I d'alguna manera lligar-lo a que l'acció social de la que ja és característica en el món de les falles. Què és el que anem a fer? Doncs este ninot, que està fet ex professo, el que anem a fer és que les famílies que tinguin gust, els fallers que tinguin gust d'albergar-lo en la seva casa uns dies, poden demanar-ho a la Federació de Falles, es farem arribar el ninot de Sant Josep, poden tindre-lo en sa casa uns dies, i aquest ninot porta una vidrioleta al costat, una vidriola, perquè la persona que estigui albergant el Sant Josep i els seus coneguts, els seus veïns, puguen fer aportacions discretes d'euros, no fer grans aportacions econòmiques, però volem que aquest Sant Josep viatge per totes les cases dels fallers de Gandia i en tot el que traguem anirà íntegrament, per suposat, destinat a acció social. Una fantàstica iniciativa, com totes les que hi ha des del col·lectiu de les falles de Gandia. Comentaves que no tindrem, ja ho sabem, que en març, en ple mes de març, no anem a tindre la celebració de la festa de les falles. Esperem a veure què passa en el segon semestre, com ja vam parlar amb tu, en el segon semestre de l'any. Però el segon semestre està per arribar, però, deia jo, anem a tindre una celebració, jo diria que seria una mena d'homenatge a tots vosaltres, a tot el col·lectiu de les falles, directe, el dia 16 de març, a partir de les 8 de la vesprada, de les 20 hores, entrevistes en directe, així en plató, entrevistes a través de videoconferència, conforme estem fent ara, connexions en directe, perquè
Nosaltres estarem així en plató, però el nostre company José Vicenç estarà per el carrer i anem a fer connexions en directe amb punts emblemàtics, no?, que tenen molt a veure amb la Festa de les Falles, i també reportatges gravats també per el nostre company José Vicenç per a arribar a diferents col·lectius professionals relacionats amb la Festa de les Falles. Jo crec que les Falles es mereixen i estem treballant de valent per a fer aquest directe a partir de les 8 el dia 16 de març, perquè hi ha molta gent amb la qual parlar, veritat? Sí, efectivament, el col·lectiu Faller no sol és de Gandia, però de tot arreu porta més d'un any en una inactivitat absoluta. És a dir, no es pot acusar ningú de que hem fet alguna activitat que no estiguera permesa o que posara en perill els altres. Però, efectivament, encara que, com bé recordem, i amb pena ho tinc que recordar, que no farem Falles a març, res ens impedeix, el que tu dius, fer un homenatge, recordar les professions artesanes, la Festa de les Falles. Jo crec que la Festa de les Falles, encara que bueno, pues té detractors, i com totes les coses, és una festa que ompli els carrers de gent, de soroll, de música, d'art. I tot això no ho tindrem, però bueno, bona iniciativa és recordar-lo, posar en valor als protagonistes, a les Falles Majors de Gandia, a les reines i presidents de les Falles, a les Corts d'Honor, tot això jo crec que val la pena, paga la pena posar-ho en valor i recordar-ho, més que res per a que mai s'oblide que Gandia és ciutat fallera, que és l'eslògan que ens hem marcat en aquestes campanyes que anem a encetar este mes des de la Federació de Falles, no? Al comerç, a la solidaritat, a les famílies, a les administracions, Gandia és ciutat fallera. No tenim falles, ho sabem, ho acceptem i ens preparem per a les pròximes, però no que mai s'oblide el gran potencial que significa la Festa de les Falles a la nostra ciutat. Comentàvem que aquest dia 16 de març tenim les portes obertes dels estudis del Grup Radio Gandia, així de Telesafor, per a rebre alguns protagonistes. La idea és, per exemple, comptar amb tu com a president de la Federació de Falles, comptar amb el regidor delegat de les Falles en l'Ajuntament de Gandia, José Manuel Prieto, també alguns presidents, però qui no puga vindre així, sempre amb les mesures de seguretat davant la pandèmia de la Covid-19. Qui no puga vindre així, nosaltres anirem a buscar-vos per a gravar i tindre-vos, o si no, pues, com dèiem, a través de videoconferència, ganes de que arribi el 16 de març perquè el col·lectiu Faller s'ho mereix i, sobretot, tindrem molt en present a Sandra i a Alba, Falleres Majors de Gandia, major infantil, que també prepararem algun vídeo especial que és una tradició per part de la Federació de Falles, no Telmo, d'aquests moments protagonitzats per elles. Sí, efectivament, ja fa anys que estem fent un acte d'acomiadament de les Falleres Majors, sí. I aquest acte sempre, diguem que la guinda d'aquest acte és un vídeo recordatori de tots els moments que han viscut en els 365 dies que han precedit al seu acomiadament. I efectivament jo vos puc dir que és un vídeo molt entranyable perquè quan veus com han canviat les xiquetes, com han canviat les cares, com han evolucionat elles com a persones i les vivències que s'ha tocat experimentar, jo crec que és un vídeo que realment a la gent li encanta veure i que, bueno, és que estem involucrats en aquesta Festa de les Falles, el trobarem a faltar si no el feu, claro. Així és, doncs anem a recordar-ho, és el 16 de març, comencem ja a calfar motors, a anar preparant per a fer aquestes entrevistes, aquestes gravacions, aquests vídeos en honor a tot el col·lectiu de les Falles de Gandia des de Telesafor. Per exemple, deia jo també connexions en directe, estarà José Vicenç per alguns punts. La idea, per exemple, Museu Faller, Estinglados, on sabem que encara descansen alguns peces dels monuments fallers, els bomberos, que també són part fonamental de la Festa de les Falles, però això està per vindre, 16 de març. Comentàvem que són molts els professionals i volia aprofitar, Telmo, que en la pàgina de Facebook de Federació de Falles Gandia anuncieu que s'adheriu, per exemple, a la iniciativa hashtag Salvem la Indumentària, veritat? Efectivament, bueno, les Falles són una festa, és evident, però si soles consideren que és una festa, és una visió absolutament reduccionista de lo que és la realitat de la Festa de les Falles, no? Jo sempre dic que econòmicament el sector està ahí, ja està manit parlar d'aquest tema, no? Però és que les Falles són un sector en si mateixa, és que n'hi ha gent que la seva supervivència i el seu pa de cada dia que porta a casa, el seu pla de calent, ve directament del negoci faller. Les Falles han esdevingut un mode de vida per a molts professionals i molts d'ells tenen una professió artesana, com és el cas de la indumentària, no? És el que diguem, és els i les modistes, indumentaristes, cosidores,
sederers, orfebres, tota aquesta gent està mantenint una professió que és històrica i centenària i que si no hagueren fallat segurament haguera desaparegut. Així que tenim un doble compromís, el compromís moral que tenim amb la nostra, amb els nostres amics que tenen un negoci i estan passant-ho mal, molts són familiars, molts són fallers també, però també un compromís amb la història que, sí. que ens ha precedit i que si no recolzem aquestes iniciatives absolutament amb totes les nostres forces, no visualitzem el problema d'unes professions artesanes que han estat ahí però que estan en seriós perill d'extinció perquè al no fer la festa pues passa com en altres àmbits. L'hostaleria està passant molt mal, el sector de la restauració, de les festes en general, però a banda d'això ja vos dic que té afegit el hàndicap de que són professions tradicionals i artesanes que si no les defensem i no les recordem estaran en seriós perill d'extinció. I parlant de la història, em ve ara a la memòria una entrevista que vam realitzar per a Ràdio Gandia Ser a Josep Joan Coll com a historiador, podem dir expert, no? Sí. És tècnic en el màster de Patrimoni Cultural i comentava que sí que en aquest cicle de passeig per la història de Biblioteques Gandia que va oferir fa uns dies i es comentava que les falles tenen aquest reconeixement de patrimoni immaterial però que hi ha raons suficients, motius suficients per a que siga reconeguda com a patrimoni material. Perquè sí, el tema de les tradicions, però tenim la indumentària, tenim els monuments en si, és a dir, que hi ha molts elements materials per a donar aquest pas més, veritat? Efectivament, és el que bueno, els erudits i els historiadors parlen d'art efímer, no? Sí. Que en realitat és un art que se crea i se destruïs, però que renaix cada volta, cada de nou de març, torna a renaixer. I, efectivament, n'hi ha uns béns immaterials, però n'hi ha altres que estan perfectament materialitzats, com són el sector de la indumentària i tants altres, no? N'hi ha professions que realment tenen una forta inversió, un fort ingrés per les falles, però n'hi ha altres que sols tenen, que no és que tinguin un fort ingrés, és que és l'únic ingrés que tenen. La indumentària fallera, els artistes fallers no poden fer una altra cosa, per molt que reinventen, el que volen fer és festa fallera. I, bueno, pues, és una obligació moral i és una social estar al seu costat. Ah, així és. Una altra aportació, des de modesta aportació que fem des de l'equip de Telesafor, que des del passat diumenge 7 de febrer estem recuperant cada diumenge i ho farem fins al 14 de març recuperant aquests directes que hem fet en Telesafor de l'exercici faller del 2019-2020. Tot va començar amb la presentació de les falles majors de Gandia que vam poder veure diumenge 7 de febrer. Després vam passar pel Festival Infantil Musical el 14 de febrer. Este passat cap de setmana hem tornat a disfrutar de la gala de premis dels curtmetratges fallers, curtmetratges que també prèviament varen poder veure així en Telesafor. I per davant es queden tres cites. El pròxim diumenge, 28 de febrer, Cavalcada Major Infantil, que es va fer conjuntament per primera vegada, crec. Després, el 7 de març, el campionat de truc i l'últim directe que recuperem, el 14 de març, també a les 8 de la vesprada, la crida fallera. Jo crec que també està... És positiu no recordar, tornar a viure aquests moments, aquests directes. Bueno, jo vos tinc de confessar que el primer dia que vam veure la presentació en casa, bueno, sí. Els meus fills, la meva dona i jo, vos tinc que dir que vaig tindre que canviar perquè no vaig poder contindre les llàgrimes en algun moment. N'hi ha tantes coses que han canviat, veritat, ha passat més d'un any, en concret ja havien passat pràcticament quasi un any i mig, no? Però realment la situació ha canviat tant, hem evolucionat o involucionat tant com a societat, com a col·lectiu, com a persones, com a famílies, i realment no vaig poder contindre les llàgrimes i sobretot en veure a Sandra i a Alba, no? que realment, junt amb companyia de les altres reines de falla, de l'acord d'honor, de tots els falles i falleres, van ser damnificats d'una manera extraordinària en el món festiu, perquè va ser sols pràcticament a hores de començar la setmana fallera quan van tindre que paralitzar-ho tot. No? Sí. I, bueno, pues, és una bona experiència tornar a recordar-ho tot. Jo me veig ahir, me veig hasta més flac. Ara, després de la pandèmia, estic fet una vaca, però bueno, en aquestes coses es va recordar-nos, veurem-nos tots com estem i que bueno, al final ja n'hi ha gent que no ens pot acompanyar perquè certament aquesta pandèmia ha sigut molt dura, però bueno, recordar aquests moments jo crec que sempre és entranyable i sempre és gojós.
Pues això no fem més que començar. Estem a l'Equador. Es queden tres directes per recordar. El pròxim diumenge, 28, la cavalcada major infantil. El diumenge 7 de març, el campionat de truc. I el diumenge 14 de març, la crida fallera. Tot a les 8 de la vesprada, diumenge, rere diumenge. Telmo Gadea, posem el punt final. Recordem, 16 de març, ese directe, així que serà possible gràcies a aquest fantàstic equip tècnic que tenim en Telesafor i que fa possible que nosaltres es posem davant de la càmera i que disfrutem dels diferents continguts. 16 de març, a partir de les 20 hores, a partir de les 8 de la vesprada, estarem ahir amb tot el col·lectiu de les falles i ja en el segon semestre ja veurem el que passa. Telmo Gadea, moltíssimes gràcies i, com sempre, un plaer parlar del col·lectiu de les falles de Gandia, un plaer treballar per a les falles de Gandia i fer aquests directes. Molt bé, jo vos agraeixo molt i, si m'ho permets, per acomiadar-nos, dir-vos que efectivament que tenim que continuar consumint falles. Tenim que tindre l'esperança posada que en el segon semestre les falles del 21 seran una realitat. Si després no poden ser, això que vinga d'ací 4 o 5 mesos, no ens adelantem a la jugada, sí. Mantinguem la il·lusió. Pensem sempre que les falles són positives pel poble, per la ciutat, per tornar-nos un somriure, per tornar-nos un poc d'alegria com a societat, no? I si tirem la tovallola allà, no arribem enlloc, tinguem paciència. Si després podem fer alguna cosa, que tot el món estigui tranquil en sa casa, que no farem res que pugui posar en perill ni a la gent que estigui del poble, ni a la gent que estigui del públic, ni als propis participants dels actes fallers. Les falles, si les fem en el segon semestre, com tu bé dius, seran molt diferents a el que tenim en l'imaginari de fa pràcticament 2 anys. No? O sigui, que estiguin tots tranquils i ara que disfruten de consumir falles en les xarxes socials, en els vostres programes de televisió, en tants mitjans digitals que recorden la nostra festa, que consumisquen falles, que no ens obliden i que tornarem en el segon semestre si Déu vol i si la situació és benigna. Així és, un somriure per les falles de Gandia amb seguretat a través de Telesafor directe, 16 de març. Anirem informant. Telmo Gadea, una forta abraçada. Moltes gràcies a tots, igualment. Posem nosaltres el punt i final a este test de magazine. Gràcies per estar ahí un dia més i si tenen ganes de més, ja saben, a on trobar-nos, així, en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.